Hola, nois i noies de la classe de les abelles. Fa dies que no ens veiem. I perquè continueu sentint la meva veu, doncs ara us explicaré un conte. Sortiran uns titelles que m'ha ajudat a fer la meva família. Mireu, us explicaré una cosa que no fa gaires dies li ha passat a en Sant Jordi, aquell que una vegada va matar un drac. Mireu, el conte diu: hi havia una vegada, en un poble molt llunyà, un castell en el que dintre hi vivien una reina i una princesa. La gent d'aquell poble era molt feliç, vivia molt tranquil·la. Però no fa gaire temps va aparèixer per allà un personatge que es deia Conarus. En Conarus era algú amb qui li agradava fer molt de mal. Es posava a sobre de les persones i aquestes queien malaltes. Vet aquí que les persones van descobrir que si elles es quedaven a dintre de les seves cases durant un temps, potser en Conarus es resistiria i deixaria de fer mal. Fins i tot la reina es va amagar al seu castell. Però en Conarus, cansat a la seva cova de no poder fer mal amb ningú, va sortir a mirar a veure si trobava algú. Vet aquí que va veure de lluny algú que passejava. Doncs la princesa, cansada d'estar tancada en el castell, va sortir a donar una volta. Però la princesa va veure que algú se li acostava i que aquest algú era en Conarus. Va començar a cridar: socors, socors, auxili, auxili, que em vol fer mal. Guaita, qui venia per aquí? Venia Sant Jordi, aquell que un dia va matar un drac. I en veure la princesa, li va preguntar: què et passa, princesa? I la princesa li va dir: que en Conarus em vol fer mal. En Conarus, va dir Sant Jordi. Sí, sí, en Conarus. Sí, jo li vull fer mal. I tu qui ets? Li va dir Sant Jordi. Jo sóc en Conarus. I vinc, vull fer-li mal a la princesa. Vinc a fer mal. Però què dius ara? Jo una vegada vaig matar un drac i amb tu també et faré desaparèixer. A mi em faràs desaparèixer? Au, va, no em facis riure. Vet aquí que Sant Jordi va agafar un pot de sabó. El va fer funcionar i tot de sabó que va sortir i va fer desaparèixer en Conarus. Vet aquí, quan el va fer desaparèixer del tot, va aparèixer allà un petit arc de Sant Martí. Oh, Sant Jordi va agafar l'arc de Sant Martí i amb la princesa que li va regalar. Princesa, et regalo un arc de Sant Martí perquè no oblidis mai el que ha passat. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat.